Eu joguei com Messi. Yo jugué con Leo. Yo jugué con Messi. Yo entrené a Leo Messi. Messi em va entrenar a mi. Messi, el desè art. Som com som. És per això que t'ensenyarem els nostres passadissos i el seu sorprenent dia a dia. Per aquí es veu com gaudeixes fent la típica recepta de l'àvia amb el nostre pollastre de pagès 100% d'aquí. Tant com tastant els millors sabors del món per viatjar des d'Itàlia fins a Àsia sense sortir de casa. I per aquí es veu el somriure que se t'escapa quan mires el tiquet i veus el que t'estalvies. Potser els nostres passadissos mai són els mateixos, però... Tu vols el mateix cada dia? Lidl. Marca la diferència. El súper se sent aquí. 30 compres diferents, sempre sorprenents. Escolta'ls al llit, al cotxe o al carrer. Obre el Super 3. Ara el Super 3 se sent a la web, a les plataformes de podcast i a l'Alexa. Alexa, obre el Super 3. Passar-se el dia passejant, al mig del bosc, en busca de les millors vistes, ens dona tant que per retornar-li a la muntanya tot el que ens dona, el mínim que es pot fer és passar la nit en una tenda ecodissenyada com aquesta. L'estiu que mereixem comença a Decathlon. ¿Qué sabor tendrá tu próxima aventura? Nueces macadamia australianas. Caramelo. Sumergidos en cremosa nata fresca y bañados en el mejor chocolate. Nui, tu próxima aventura. Mama, que no teníem una mica de crema? Una mica de crema? Però que aquesta és crema solar d'Aldi, de les bones, que et protegeixen prou bé amb factor 30 i fins a 50 plus. Què et sembla? Ni que fos una armadura medieval. I en tens en spray, llet, vaporitzada, oli... I aquesta infantil val només 5,99. Aldi, molta crema, poc preu. Hay cosas que no te esperas, como que tus hijos dejen la habitación perfectamente ordenada, llegar después de un largo día y encontrarte tu cena favorita. O que con Fire Ultrapoder puedas limpiar frutas, verduras, encimeras, vitrocerámicas y electrodomésticos. ¿A que no te lo esperabas? Fairy limpia más de lo que crees. Ganes de tornar a les Balears? Torna en Trasme i viatja a les nostres meravelloses illes amb el teu cotxe a bord. Ganes de Balears, ganes de Trasme. Mira que bo! Per celebrar Sant Joan com cal, l'IVA de regal. Aquest dissabte 19 de juny a Capravo. Així de bo. Per què Galvani és la marca de formatges preferida per als italians? Pot ser perquè durant més de 130 anys, en Galvani sempre han volgut oferir-los el millor, com la nostra mozzarella, tan fresca, sucosa i deliciosa. Galvani, número 1 a Italia. En Durex desafiamos la idea de que con preservativo no sientes lo mismo. Poniendo a prueba el nuevo Durex Invisible. La sensación es como si no llevaras nada. 100% conectada con él, sintiéndolo todo. Es tan fino que no lo notas. Te olvides que está. Te da más placer, que es lo importante. Durex Invisible. Siente más que nunca. Una sinfonia de colors. Un univers refinat, sensual i eròtic. L'obra del pintor que va obrir el camí a la modernitat. Innovador, expressiu i eclèctic. Un passeig immersiu per l'estètica inconfusible d'un artista que va marcar una època, Klimt. A tu, que sempre seràs súper, la família del Super 3 et dedica aquest llibre. Amb els moments més emocionants i els seus secrets més ben guardats. La família del Super 3, la història mai explicada. A la venda a la botiga de TV3 i als punts habituals. Sents foc a la part íntima? O com formigues picant-te allà? No, és cuissó i picor. I podrien ser símptomes de candidíasi vaginal. Digue-ho pel seu nom i tracta-la adequadament. Tractant els símptomes i la causa amb Ginecanestent càpsula. Combat la candidíasi vaginal i els seus 6 símptomes principals. Ginecanestent, una sola aplicació i torna a ser tu. De Bayer. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. Què, noies? Com va el repàs de les mates?
tu l'any que ve ja vas a la universitat, oi, Marta? Sí. Ho tens tot clar? I tant. He escollit estudis i centre i he aclarit tots els dubtes gràcies al canal Universitats. Al canal Universitats trobareu tota la informació oficial i les eines que necessiteu per accedir a la universitat. 100% fiable i permanentment actualitzada. Informació sobre la prova d'accés i la preinscripció, beques i ajudes a què podeu accedir, notes de tall, tot perquè arribar a la universitat sigui el més senzill possible. Quan et toqui tu filla ja sabem on trobarem tota la informació. 012, la millor resposta. Ja ho heu mirat tot, oi que sí? La de la noia dels escacs, la de la criada i la de la reina. Bé, i el pla d'avui són pizzas? Sort que amb el 3x2 de Carrefour sempre tens pla i estalvies amb més de 3.000 productes com en les pizzas en salsa Campofrío, que si en compres dues, la tercera et surt gratis. Me'n doneu un tall? Carrefour, tots ens mereixem el més bo. Després de mesos d'espera, ha arribat l'hora que tots els infants i joves puguin retrobar-se amb l'esport. Per guanyar en salut, valors i diversió. Trobada GEC 2021. Consells Esportius de Catalunya. Nou Corando. Descobreix-lo a santjon.es. Pare, els dies que et trobo a faltar, penso que quan cuides el bestiar també m'estàs cuidant a mi. Que portant els aliments directament del camp m'estàs fent estalviar. I tot això em fa sentir molt a prop teu. Bonària, cuidant el que som, et cuidem a tu. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer. Ha arribat el moment de triar un creuer MSC. Truca'ns i reserva ja. Ei, Super! Si t'agrada ballar... I vols que aquest estiu tothom et vegi, fora vergonya i participa al concurs Ratball. Puja un vídeo teu a la nostra web. Balla el que vulguis i deixa'ns amb la boca oberta. Ha! Els 3 guanyadors gravaran un programa amb nosaltres i un videoclip. Aquest estiu el Ratball portarà cua! Yeah! El gazpacho al valle és boníssim, per raons com aquestes. El 98% de les nostres hortalisses es cullen a mà, d'una a una. Això és un homenatge a totes les mans del Valle. Gazpacho al Valle, sempre a mà.